Arriba la tan volguda Fira d'Onda, la setmana més important per a tots nosaltres. Els carrers d'Onda es tinyen del color de les penyes. La música i l'alegria evadeixen els nostres cors. És per això que queremos hacer una llamada a la responsabilitat. Queremos que Onda Entera se comprometa por unas fiestas responsables, cívicas y seguras. Recomanem un consum moderat d'alcohol. Respecta les normes, els horaris i els aforaments permesos. Utiliza la mascarilla siempre que sea necesario. Denuncia el incivismo o cualquier acto de agresión sexista o discriminatorio. De nosaltres depèn que es puguem sentir orgullosos del comportament exemplar dels onders. Respecta't a tu. Respeta a los demás. Recuerda, en Fira 00.